Pim, pam. Ets dels que no es compren una nevera portàtil ni que els matin, oi? Doncs au, omple una ampolla de plàstic amb aigua fins a la meitat. La tapes i la geus, vigilant que l'aigua no li arribi al coll. I ara la poses al congelador fins que quedi com un roc. Pling! Ja està. Llavors, l'acabes d'omplir amb més aigua i la tanques. I ja tens aigua fresca per estona. Pim-pam! Pim-pam! Tens una col·lecció de bòlits en miniatura, però guardats en una caixa no llueixen gens. Espera. Agafa un caixonet de fusta i pinta el que faci goig. Ara porta tubs de cartró de paper de vàter. Espero que a casa teva no aneu rastrets, perquè en calen molts. Un cop plena la caixa, com si fos un rusc, comença a aparcar els cotxets, cadascun al seu foradet. Mira que bonic que fa. Com pot ser que no hi haguessis pensat abans? Pim-pam! I la temporada vinent us toca a vosaltres. Com la Montse Daví, que quan se li trenca el suport del celo, sempre té una idea a punt. Què fa? Talla amb compte un tap de suro i clava dos clauets al costat i problema resolt. Gràcies, Montse. I vosaltres envieu-nos els vostres pim-pams. Ja t'ho faràs!